Bon dia a tothom. Em dic Albert Rossanaudí, sóc jubilat i la meva infància i adolescència l'havia passat durant l'hivern cursant els estudis i durant l'estiu havia treballat de pagès. Treballant de pagès, recordo ara la utilització d'aquestes eines que tenien i també vaig aprendre a conèixer el caràcter dels pagesos d'aleshores, la seva manera de fer, la seva manera de ser, la seva manera d'actuar i també vaig aprendre que tenien humor, ja que sovint explicaven anècdotes. He de dir que en aquest moment, durant l'hivern, tenia una vixiga i durícia al major de la mà dreta i durant l'estiu tenia moltes vixigues i durícies a tots els dits. Per això he escrit un llibre, Andorra, eines d'un temps passat, on descric moltes eines i també parlo de la seva utilització, faig alguns comentaris i també parlo d'algunes anècdotes que he recordat. Abans dels treballs de fassa, els accessos a Andorra eren molt escassos i també eren molt simples. Les carreteres eren molt dolentes i, per tant, Andorra es trobava aleshores en una posició molt tancada. La persona que arribava a Andorra per visitar-la es trobava primer amb una sensació de soledat, ja que a Andorra aleshores no arribàvem als 5.000 habitants. També es trobava en un ambient silenciós, només se sentia algunes esquelles d'alguns ramats o bé algunes campanes d'un campanar d'un poble. Andorra, en aquell moment, era gairebé autosuficient. Compraven molt pocs productes de fora, com podien ser oli, bacallà, arengades, etc. Però la majoria dels productes que consumíem aleshores provenien del cultiu dels camps i també del bestiar que feien venir. Doncs, la nostra geografia física, el nostre paisatge era bastant difícil de cultivar. Hi havia molta pendent i també feia molt fred durant l'hivern, els hiverns eren molt rigorosos, era molt difícil d'on de treballar. Per facilitar el cultiu d'aquests terrenys, els homes havien fet unes parets amb pedra seca i havien col·locat la terra al darrere d'aquestes parets i aleshores això formava un camp que era molt més pla i molt més fàcil de cultivar. Eren unes terrasses i aquestes terrasses se'n deien feixes. També havien construït unes xarxes per conduir l'aigua cap a aquests camps. Aquestes xarxes eren recs que permetien, doncs, regar tots aquests camps. Aquestes persones, doncs, eren molt treballadores, treballaven des de la punta del dia fins a la nit i també quan hi havia menys treball a Andorra es podien desplaçar cap a França sempre a peu, passant per la muntanya de Manegó, emportant-se les seves eines i a baix es llogaven per alguns pagesos i tornaven amb alguns diners. A
aquestes eines també moltes persones les ignoren. Han passat al desús. Vull donar per això un exemple. Fa 2 o 3 anys, unes persones estaven caminant en un camí vell, aquí a Andorra, i unes d'elles va dir fa uns anys per aquest camí hi passaven rucs, mules, amb arguels i argadells. I un altre li va demanar, però els arguels i els argadells, quins animals eren? Tot i això, doncs, redactar un llibre parlant d'eines era necessari per homenatjar la gent molt treballadora que hi treballaven i també era necessari perquè la gent es recordi d'aquestes eines. I aquí us vull ensenyar algunes fotos. Fotos, primer, de les bons, on podem veure que hi havia molt pocs edificis. I també podem veure moltes feixes que aleshores estaven molt ben cultivades. També us vull ensenyar aquí una utilització d'una eina, que és la dalla, utilització doncs, pels dallaires. Aquí veiem doncs, un equip de dallaires que estan treballant de manera molt regular. Sembla que faci una competició, no és això, sinó que estan treballant regularment i la feina és ben feta. Hem de dir que treballar amb una dalla requeria una manera de saber i un aprenentatge molt difícil. Havien de fer tallar la dalla, per això l'havien d'esmolar, saber-la esmolar i també saber-la picar. I això era bastant difícil, era gairebé un art. Us ensenyo, doncs, una altra foto, que és una persona que porta un feix d'herba. L'herba es podia portar en carros o en feixos. Doncs aquí veiem aquesta persona que està situada a l'esquerra, a dalt a l'esquerra de la foto, i està portant un feix d'herba. Aquest feix estava fet amb un munt d'herba enrotllat amb cordes i havia d'estar molt ben fet. També fer un feix així era gairebé un art, era molt difícil. I clar, no calia que l'herba caigués quan la persona estava portant el feix. Una altra foto ensenya aquí com un equip de persones estaven carregant un carro amb herba. La manera de carregar aquest carro era carregar en rama i era fet per un equip. Algunes persones estaven a dalt del carro i arreglaven l'herba i les altres persones amb una forca pujaven l'herba cap a dalt del carro. I aquí en aquesta foto podem notar que hi ha infants que treballen i sembla que s'ho passen bé. Una altra foto, que és el resultat d'un treball. Aquí veiem una persona que està conduint un equa que tira d'un carro. Aquest carro està carregat amb rama. I aquí veiem el resultat de carregar el carro. Està molt ben carregat perquè era difícil de carregar un carro i que l'herba s'aguantés bé i no caigués de cada costat. Si passava unes cordes a sobre, que ho aguantava. Aquesta persona que està conduint el carro està molt orgullosa del treball que està fet i del resultat. Es veu, doncs, satisfet.
Després, us vull ensenyar també una última foto, que és una noia a dalt d'un ruc, i aquest ruc està carregat amb un bast, i a sobre el bast hi ha uns àrguens, aquests àrguens que serveixen pel transport. Però aquí, al centre d'aquesta foto, el més important és aquesta noia que està molt contenta a dalt d'aquest animal. I vull acabar parlant dels records, dels bons records que tinc, tot fent de pagès. Un d'aquests records és quan s'havia collit les trumfes i que quedaven les mates de trumfes al camp. Aquestes mates s'havien de cremar. I cremant aquestes mates sempre es trobava algunes trumfes que aquells que collien les, que les havien collit, se les havien deixat. Aleshores, es podien coure al mateix temps i ens les menjàvem allà. I menjades allà eren molt bones, inclús millor que a casa. També recordo quan estàvem d'allà, de vegades es trobaven un niu d'abelles salvatges i aquest niu era a dins de l'herba, sobre l'anglera. I dins d'aquests nius hi havia una mel molt bona que ens menjaven allà mateix. Això són bons records. I vull acabar donant-vos les gràcies per haver vist aquest vídeo fins al final i també agrair-vos la vostra atenció i el vostre interès. Moltes gràcies.